Pel que fa a la defensa del territori, revisem els projectes que van sortint i examinem quins tenen un impacte ambiental més gran. També ens coordinem entre les entitats per veure quina afectació hi ha a nivell del territori, sobretot contactant amb agents locals que ens permeten saber millor l'impacte que tindrà en aquell territori. Per exemple, un dels últims casos que s'ha denunciat a comarques gironines és el conflicte que hi hauria amb l'aqüífer de Salvem les Valls. Aquest projecte és una variant que, per tal de construir aquesta variant, s'extreu tota l'aigua de l'aqüífer i es traspassa al riu Fluvià. Nosaltres no estem entrant en aquest conflicte, però sí que des de Salvem les Valls l'estan tractant i ara engegarem com una col·laboració entre diverses entitats per les afectacions que hi ha en matèria de mobilitat, però també aquestes afectacions en matèria de mobilitat tenen una afectació a l'aigua. Així mateix, una de les coses que fem actualment per crear xarxa entre també les administracions públiques i la gestió de l'aigua és l'Observatori de l'Aigua i estem treballant amb diversos agents del territori per mobilitzar-nos i per poder crear aquest observatori i que hi hagi una gestió pública de l'aigua a Girona, ciutat. Una mica l'Observatori de l'Aigua és perquè hi hagi una gestió pública de l'aigua i que, a més, la ciutadania, així com els ajuntaments i altres ens, puguin participar en les iniciatives que es fan entorn a la gestió de l'aigua. D'una banda, si teixim aliances hi ha un nivell d'oposició més alt i també sumes forces per crear estratègies comunes i poder mobilitzar molta més gent i també que arribi a les administracions públiques i pugui haver un canvi real i efectiu. Així mateix, enxarxant-nos amb totes les entitats locals, podem saber la realitat d'un context com molt local però que té una afectació també a nivell global.